presència d'en Wavy, comprenent les plataformes i les òrbites. Per observar la Terra des de l'espai, hem de llançar satèl·lits amb sensors remots que orbitin el nostre planeta. Per tant, hem de conèixer la varietat d'òrbites per triar la més adequada per al nostre sensor remot. El conocimiento actual que tenemos... La nostra comprensió actual de la mecànica orbital es va començar a entendre al segle XVI amb científics com Copèrnic, Galileu i Kepler. Una òrbita kepleriana està definida per 6 paràmetres. Els més importants són la seva alçada i la distància al centre de la Terra, que determina el període orbital o el temps que triga a fer una volta a la Terra, i la seva inclinació o angle, des de 0 graus a l'equador fins a 90 graus als pols nord i sud. En funció de la mesura a realitzar pel sensor remot, hem de triar entre 4 tipus d'òrbites per satèl·lit. Òrbita geoestacionària, GEO, utilitzada per a comunicacions i satèl·lits meteorològics que permeten actualitzacions freqüents. Òrbites altament el·líptiques, HEO, utilitzades per a comunicacions d'alta latitud i satèl·lits espia. Òrbita mitja, MEO, utilitzada per a sistemes de satèl·lit de navegació com GPS o Galileu. Òrbita baixa, LEO, utilitzada per a comunicacions i satèl·lits d'observacions terrestre. Els satèl·lits que posem en òrbita no només ens permeten observar la Terra des de l'espai, sinó que també ofereixen l'oportunitat d'estudiar el funcionament dels instruments a l'espai, fora de l'atmosfera i de la gravetat de la Terra. Per aquesta raó, els humans han creat satèl·lits on la vida és factible, com ara l'Estació Espacial Internacional, ISS, un enorme laboratori de recerca en microgravetat i ambient espacial, en el qual els membres de la tripulació realitzen una gran varietat d'experiments en biologia, biologia humana, física, astronomia, meteorologia i altres camps. A més de la Lluna, és el cos més gran en òrbita al voltant de la Terra i sovint es pot veure a simple vista des de la Terra. La ISS es troba en una òrbita baixa i experimenta molta fricció atmosfèrica. Per això, cal ajustar amb freqüència l'altitud de la seva òrbita.